comenci aquest llarg camí de convertir aquest peix dels déus en aliment pels homes. Això és tresor de la Mediterrània. Cendrem el foig i llevarem estiap en aquestes llambes. I tornarem a posar aquí ben fresquetes. El producte pràcticament no necessita que el toquin. Eh? Com menys el toquem, millor. Eh? Això és un tresor. Això sí, els intestins, però la resta, poc manipulat. Segur que ha estat el déu Zeus, el meu protector, el que ha fet que ens trobàssim. Part gustativa, la part essencial d'aquesta llamba. Hi donem un punt de temperatura. I també tenim aquesta verdura a la mà, aquesta lletulla, que el que feim simplement és piquen-la un poquet i posen-la dins aquest allioli. Ens aportarà salinitat. Sent la flaire, Ulisses, això... I la reconec. La reconeix. Flaires de la meva pàtria. Pàtria que prest tornaré a tocar. Allà on m'espera la meva dona Penèlope i el meu fill Telèmac. Pristant de tornar. Trobaré la meva Ítaca. Trobarà el que és a propòsit vostre. El que passa és que aquí també estarà bé, no ofrici molt a partir, eh? Gràcies als déus, he trobat el cuiner dels feacis. Val? Aquestes àlgues les posam a dins aquesta... aioli o maonesa, el que vostre vulgui. I barrejam. Després de totes les calamitats que he sofert després del naufragi de la meva nau, això serà un regal dels déus. Aquests capets, que vagin fent, Pels segles se recordarà aquesta recepta. Això ho tenim molt bé. Un poquet més de temperatura. I fem un canvi. Aquí tenim un pot de sal. Sal que se vagi encalentint, que vagi agafant temperatura. I taques gastronòmiques, lentitud en les coccions, xup-xups, lents, camins llargs, plaers segurs. Tota l'essència gustativa la posant dins aquesta salsa, també. La força de l'home que desafia els déus de la naturalesa per treure els seus sucs més profuns. Bueno, aquí ja ho tindríem... les tindríem totes. Avui vas fia, torero. No em miris amb aquesta cara, que t'has molt inspirat. Cerca la meva Ítaca, Bartomeu. No t'has d'anar lentes a taqueta, si menjar llamba avui, En què on tinc això, mister? Venga. Què t'han fet avui, pel món? I si no trobam la Ítaca, troba'm Ítaca. Exacte, això sí. Avui va d'Ulisses, Tomeu. No, l'Odisseu, de Homer, la gran llegenda, el gran poema èpic de la nostra cultura. No, jo te puc dir una cosa que m'has impactat, tot d'una que t'he vist vestit així. No, impactat, l'últim m'ha passat a mi, He anat amb un veler, he travessat la Mediterrània, he naufragat, he sobreviscut i he arribat fins aquí a peu. A peu? No, saps què li passen de calamitats a Ulisses? Tota la nostra cultura literària ve d'això, d'Homer i de Virgili, i l'hem d'anar a cercar allà. Tu no vas a cercar les llambes de l'Homer Fondo, les llambes més bones. Mireu, si hem vengut a l'Homer Fondo, mira quina llambeta.
que van ensumar això fa l'or a la mà. Eh? Sí, sí, sí. Preciós. Sí. Bueno, llevam un poquet es... Eh? Les quimotes, això no tiran res. Això a frigidat seria com menjar pipes. Ripi-ripi. No te'l llevarem perquè mos vagi un poquet millor. I ara tenim la sal, que no ho han dit en el nostre amic, perquè jo me tens impressionat avui, eh? Que mos en calentesti sal un poquet humida. Sal humida i en la calentor se n'anirà la humitat o la calentor la saldrà no, un poc? No, el que mos fa la sal és que aquesta sal no se mos desprengui, que quedi un poc compacte. Un pa, diríem. Un pa, exactament. La paraula és un pa. Un pa, compacte. Compacte. Eh? Per tant, i ara el que farem serà aquestes llambes, li donem una cocció quan aquesta sal tingui la temperatura òptima. Exacte. Eh? Això serà un menjar digne de la princesa Nausica. No, la princesa... Promet. Promet, eh? La filla del rei Alzinus. Ah. I m'ha convidat a anar al seu palau. I és a partir prop, oi? I jo, pues, que a mi t'he trobat a tu. Ah, mira, anant bé. Tu t'has colat a la meva història. Ah, amigo. Bé, em haurà anat bé tots dos perquè he trobat bones llambes. Que si haguessin trobat mals aliments, no hi ha que passar pena. No. I quan t'arribis a la Ítaca, si la trobes pobra, no pensis que és Ítaca que t'ha enganyat. Perquè tan savi com t'hauràs fet en tantes coneixences, prest t'hauràs pogut comprendre què volen dir les Ítaques. En resum, el que diu ma mare, la mateixa cosa ensenya. I tots hem de passar gustes del camí, del procés, del fet de cuinar, no frissar de cuinar, fer les coses a poc, per oferir el millor. I el millor se fa en seny, en sabidoria, que és el que tu fas en la cuina. He quedat bé o no? Perfecte, Toni. Ja, jo estic molt concentrat perquè... No mos hem de fer un tall. Exacte, i vull xapar aquestes llambetes així per mig, mira. Cerca't la perfecció, la teva itaca culinària. Mira, xapadetes per mig. I pensa que aquí volen molta temperatura perquè ha de ser posa-li damunt. I en sobaf? No, amb un poquet de mas. En sobaf? Ja l'hem de tenir. És una espècie del vapor, diríem. El vapor, bueno, si ho tapàssim, crearíem un vapor, però que seria molt salí. Per tant, simplement volem que... Aromatitzar. Sí, és a dir, atemperar. Per tant, aquí tenim una feineta, que és una batata ja, bé, per tal de no espanyar-les. Podríem posar sencera, però clar, és un tamany tan important, el d'aquesta llamba, que, clar, si el posem sencer, no li donen la cocció com toca. No arribaran... No arribarà on ha d'arribar. Vos cuiners o vos patró d'aquesta barca? No, molt gentilment en Gori mos ha regalat aquest tresor de llambes i mos ha deixat cuinar... En aquest palau de la mà. En aquest palau de la mà. Això sí que és un palau de mar i vent. Sobretot de mar, vent avui en fa poc. Qualque dia... Sí, qualque dia s'ha de remenar. Toni, això està llest. Coure'l només seria un petitot. No tens un plat? No, això no és un plat. Això directament d'aquí, mullar un poquet i menjar. I assaborir. Mira, unes pincetes. Mira, jo t'ho preparo. Perquè jo, tot un rei, com no l'ises, li vull preparar. Mulla a dins la salseta. I tot per endins. Bon viatge pels guerrers que al seu poble són fidels. El velam dels seus vaixells afavoreixi el déu dels vents i malgrat llur vell combats trobin els camins dels seus anhels plens d'aventures, plens de coneixences. Una odissea del plaer.